Hola a tots, jo sóc la Jan I jo sóc la Maria. i estàs escoltant No sóc un serial killer. Ja estem un altre cop aquí, Ui. segona part. Vaig directament al gra perquè tinc... Hi ha tela aquí. En Joseph D'Angelo era un home que de dia treballava de policia i de nit es dedicava a cometre tota una sèrie de crims al llarg dels anys 70, guanyant-se el nom del saquejador de Visàlia o el violador de la zona est. Fins el moment havia passat desapercebut fins que roba un martell i un repel·lent per a gossos i és sentenciat a 6 mesos de llibertat condicional. El departament de policia semblava que no estava interessat en tenir un criminal a l'equip i en Joseph acaba sent despedit l'octubre del 79. Fins i tot es va fer una publicació al diari. Aquest no estava especialment content de ser despedit perquè no estava al seu pla i amenaça de mort al cap de policia. Fins i tot acaba acossant-lo, l'observa a casa seva, tota l'àrea, i bàsicament és una red flag andante que et fa pensar potser algú tindria que haver-li fet un check-in més a fondo perquè molt normal no està actuant, no? Doncs no. La gent en plan, uau, aquest tio se li va molt la olla, però ha de superar-ho i ja me deixarà d'acosar. Fin. Així que en Joseph ha perdut la seva feina i de sobte un dia diu, mudem-nos i comencem de nou. Així que ell i la seva família es muden al sud de Califòrnia per a fer borrón i cuenta nueva. Per suposat, això també refereix als crims que anava a cometre. Es va centrar bàsicament en l'àrea de Santa Bàrbara, Ventura i el comtat d'Orange, obtenint el sobrenom de l'assetjador nocturn original. A veure, en principi era solament l'assetjador nocturn, però com potser has sentit algun cop, en Ricardo Ramírez tenia el mateix sobrenom mentre es cometia una sèrie de crims similars a l'any 84-85 en la mateixa àrea. Es pensava que era la mateixa persona cometent els crims fins que es va capturar en Ricardo Ramírez i es van donar compte de que tractaven amb 2 criminals diferents. Ostres. Clar, llavors aquest últim es va quedar amb el nom l'assetjador nocturn i com que els crims d'en Joseph eren anteriors, se li va afegir la paraula original i ja està. En plan que van despedir el departament de màrqueting aquella setmana i estaven baixos de creativitat. No, mira, ja té molts noms. Bé. En Joseph ara ja no es conforma en robar i violar, sinó que, a més, ara mata gent. Les seves primeres 2 víctimes van acabar sobrevivint a l'atac, però moltes altres que van venir després no van tenir la mateixa sort. El primer atac d'en Joseph, com l'assetjador nocturn original, va ser l'1 d'octubre, a la Spooky Season. Va traspassar dins d'una casa, va lligar la parella i els amenaça de mort, la rutina. Al moment en què en Joseph abandona la sala, la dona s'intenta deslligar i al veure que no pot, es posa a cridar des del fons dels seus pulmons. Comença a cridar i això en Joseph no s'havia trobat mai amb ningú que cridés i diu, oh fuck, no està dintre del meu pla que m'havia muntat i s'escapa amb una bici robada que tenia preparada. En aquell moment, el veí de la dona, que casualment era un agent de l'FBI, sent els crits d'aquesta i corre a veure què passa quan veu en Joseph pujant-se una bici. Aquest es posa a perseguir-lo per intentar atrapar-lo i arriba un punt en què en Joseph decideix desfer-se de la bici, marxa corrents i acaba despistant a la gent, aconseguir-se escapar un altre cop per milionèsima vegada. En el seu segon atac com l'assetjador nocturn original, en Joseph va tenir més èxit. Per desgràcia. El 30 de desembre, en Joseph es cola a la casa d'en Robert i la Débora i els assassina després de robar una bicicleta del pis del costat per a fugir. La parella havia sofrit dispars mortals, però les cordes d'en Robert estaven desfetes. Això va suggerir als investigadors que aquest va intentar atacar d'alguna forma a en Joseph i aquest va dir-li "Now you're fucked". Una cosa molt curiosa de l'escena del crim és que van trobar petjades d'un gos gran, però ni rastre del gos. Llavors, que en Joseph va portar un gos? Té alguna cosa a veure amb el repel·lent de gossos amb el que el van enganxar quan va intentar robar? I ell volia fer un experiment? No ho sabem, però és raro. El 13 de març de 1980, en Joseph torna a atacar una parella. Comença amb el mateix patró de sempre, viola la dona i assassina tots 2 amb un tronc de la pila de llenya que tenien a fora de casa seva. No. Sí. La policia acaba trobant una cosa que els va cridar l'atenció d'aquest atac.
un nus de corda xinès anomenat nus de diamant utilitzat per a lligar els canells de la dona. Aquest tipus de nus era el mateix utilitzat per una de les víctimes confirmades del violador de la zona est, sent el primer cop que es fa la connexió que el perpetrador dels crims podria ser la mateixa persona, així que se li dona un nou sobrenom, l'assassí del nus de diamant. Ja tornant l'equip de màrqueting, ja poden posar noms bonics. Però quants modes té aquest tio? 3 o 4 ja. Molts. Bo. La següent parella, la que va atacar en Joseph, em va fer especialment llàstima. Uns recent casats, un estudiant d'universitat i una infermera, que vivien en una zona residencial, en principi ben tancada, a Diana Point, Califòrnia. El 19 d'agost, tan sols 3 mesos després de la boda, en Joseph va entrar a casa seva, els va lligar, va violar la dona i els va matar a cops com la parella anterior, però aquest cop no va deixar una arma homicida a l'escena i fins i tot es va endur qualsevol cosa que hagués fet servir per a lligar les mans i els canells. El que en Joseph no es va donar és que es va deixar enrere un germà que estava forrat i molt cabrejat, que ja tornarem a parlar d'ell més endavant perquè karma is coming for you, bitch. En aquell moment, al llarg dels 80, en Joseph i la seva dona Sharon compren una casa a Citrus Heights, Califòrnia, però això no sembla un impediment per a que en Joseph ataqui 2 cops més al 81. Que per cert, jo flipo amb els cops que es muda aquesta gent. Amb esta economia d'avui en dia no es pot. El 6 de febrer, aquest va entrar a la casa d'una noia de 28 anys, la va lligar, violar i la va matar a cops. I es va tornar a endur l'arma homicida a les lligadures com l'últim cop. Curiosament, va moure el televisor a fora, al pati de darrere. No se sap mai per què, potser volia fer veure que era un robatori fallit o volia endur-se la televisió i no se la va endur. Ni idea, no tenim resposta. El 27 de juliol, en Joseph decideix tornar als seus inicis i va anar a una àrea que estava solament a unes massanes del veïnat on va atacar per primer cop com l'assetjador nocturn original. Va entrar a la casa per una petita finestra de lavabo i es va trobar amb un noi de 27 anys que vivia allí. La policia creu que aquest va intentar atacar en Joseph perquè no tenia cap marca de lligadures als seus canells i se'l va trobar amb un dispar al costat de la galta, amb el cap cobert de roba i evidències de que acabava de ser assassinat amb una eina de jardí. També es van trobar una dona dins la casa amb blaus als canells i turmells, suggerint que havia estat lligada i va ser violada i assassinada a cops. Tot i que el que s'hagués fet servir per lligar-la no estava a l'escena del crim, els policies van trobar un tros d'un tipus de corda que s'utilitzava per enviar paquets al costat del llit, a més de fibres per sobre del seu cos que no va poder identificar en aquell moment. Això va suggerir als policies que potser l'atacant treballava de pintor o un treball semblant a prop d'un centre comercial, però tampoc teníem cap prova per a corroborar-ho, així que es va quedar com una teoria. Clar, és tot circumstancial. Exacte. L'últim atac d'en Joseph va ser el 4 de maig del 86. Va entrar en una casa on hi havia una adolescent que estava sola perquè la seva família estava de vacances i ella s'havia volgut quedar a la casa i la mata a cops i la viola. No. Una clau de tub va desaparèixer de la casa i la policia creu que va ser el que va utilitzar com a arma homicida. Després d'això, fin. En Joseph, de 41 anys, va acabar amb el seu regnat de crims durant 13 anys. Per què va parar? Per què? Saben que en Joseph va treballar a Califòrnia com a mecànic de camions del 90 a 2017. Quan es va retirar, ell i la seva dona van tenir 3 filles i hi ha la teoria que va deixar de matar després de tenir la segona filla. Al llarg dels anys, diferents departaments de policia van investigar la sèrie de crims per separat, perseguint tots els casos com a delictes individuals i no com a comesos per una sola persona. Ningú es pensava que els assassinats del sud de Califòrnia estiguessin connectats amb els del nord. Clar. Hi havia un detectiu a Sacramento que pensava que el violador de la zona est era el que havia comès els mateixos delictes que els del sud, però la policia de Santa Bàrbara va insistir que era l'obra d'un criminal local que ja tenien fitxat, el qual va acabar a ser assassinat, per la qual ja el van descartar com a sospitós. Finalment, l'any 2001, per fi es va comprovar que l'ADN de diversos casos del violador de la zona est estaven connectats amb els crims comesos per l'assetjador nocturn original. Això va ser un game changer i, per suposat, toca canviar de nom, i van combinar les sigles en anglès dels 2 anteriors i va sortir Aarons. No estàvem molt fins aquell dia. El cas es queda fred durant molt de temps fins que una escriptora de true crime i detectiu ciutadana, que ja vam anomenar la primera part, la Michelle
McNamara, va agafar el cas arribant-se a obsessionar amb la història. Qui era aquest home? Per què mai el van atrapar? Ho volia saber tot. La Michelle també va ser la que li va donar el nom amb el que se'l coneix avui en dia, el Golden State Killer, al seu llibre Menanir a les fosques, la recerca obsessiva d'una dona del Golden State Killer, que em vaig comprar un Sant Jordi al Bacus. També es va fer una sèrie documental a HBO sobre el seu llibre, titulada amb el mateix nom, molt recomanable, però sensibilitat advisor. La Michelle va veure en Joseph com la seva nèmesis i el perseguia activament, fent connexions que ningú més estava fent. Va, literalment, donar la seva vida per aquest cas. El 21 d'abril de 2016, el seu marit, el comediant Patton Oswalt, que és molt famós, per cert, la va trobar morta a la seva habitació. Oh. Va morir a causa d'una afecció cardíaca no diagnosticada i per l'ús d'una mescla de Xanax i Adderall. El seu marit va compartir amb els seus fans que l'estrès de la investigació, dolors que sofria i insomni podrien haver sigut la causa per la que prengués tal perillosa combinació de drogues. No s'automediqueu. La Michelle va morir abans de que s'acabés el seu llibre, però el seu marit va ajudar a acabar-lo i el van publicar amb el seu nom el 2018, convertint-se en un bestseller. Oh. Yes. D'altra banda, ens en recordem del germà ric del noi que van assassinar? Sí? Aquest va gastar $2 milions donant suport a la proposició de llei número 69 de Califòrnia que autoritzava la recollida d'ADN de tots els delinqüents de Califòrnia i altres delinqüents. La proposta va ser aprovada el 2004, fet que va donar llum verda a comparar ADN de casos oberts, la qual cosa no era bona per als delinqüents que el seu ADN ja estava dins el sistema. Ah, amigo. 15 de juny de 2016. L'FBI va publicar més informació relacionada amb els crims, inclosos nous esbossos i detalls dels delictes, i també es va anunciar una recompensa de $50.000. La identificació d'en Joseph va començar el desembre de 2017, quan els funcionaris, liderats pel detectiu Paul Halls i l'advocat de l'FBI Steve Kramer, van penjar el perfil d'ADN de l'assassí tret d'un kit de violació del comtat de Ventura al lloc web de genòmica personal GetMatch. El lloc web va identificar entre 10 i 20 persones que tenien els mateixos besavis que el Golden State Killer i, a partir d'aquesta informació, els investigadors van construir uns 25 arbres genealògics diferents i l'arbre que finalment va vincular en Joseph contenia aproximadament unes 1.000 persones. Al llarg d'uns mesos, els investigadors van utilitzar altres pistes com l'edat, el sexe, el lloc de residència per a descartar sospitosos, un per un, fins que només es van quedar amb en Joseph. Quina feinada. Molta. El 18 d'abril de 2018 es van recollir en secret una mostra d'ADN de la maneta de la porta del cotxe d'en Joseph. I més tard es va recollir una altra mostra del mocador trobat al contenidor d'escombraries d'aquest. Totes dues mostres agafades per en Paul Halls, que va anar sol sense avisar ningú, que quan se va enterar el seu jefe li va fotre una bronca que dius, t'hagués pogut disparar i tirar-te a la basura aquest home, i la seva dona també li va dir, però me cago en la teva vida, això no es fa carinyo. Totes dues mostres es van combinar amb mostres associades amb els crims del Golden State Killer i tenen un perfect fucking match. Tenen en Joseph. Oh, Que que guai, t'imagines? en Paul. Oh, l'eufòria Que d'obrir aquell correu i veure 100% match. Ja. Me pixo sobre, Oh. El 24 d'abril de 2018, la policia finalment va arrestar en Joseph, de 72 anys. Vivia en una casa petiteta a Citrus Heights amb la seva filla i la seva neta. La dona es va divorciar al 99. I espera que quan van anar a detenir-lo a casa seva, els oficials li diuen «Joseph D'Angelo, estàs detingut», tot de manera espectacular. I la primera resposta d'en Joseph va ser «Però tinc un rostit al fons». Prioritats. No vull que se m'incendiï la casa. Només he matat un munt de gent, però se m'incendiï la casa. És un plot twist, no t'esperaves. Se'm cremarà el rostit. Entre el 73 i el 86, en Joseph havia comès un total de 13 assassinats, 50 violacions, 120 robatoris a tota Califòrnia. Cassinar. La policia no el va poder perseguir per les violacions i els robatoris perquè el termini de prescripció havia expirat per aquests delictes. Però va matar gent. Llavors, però com a víctima dic putadeta.
En Joseph va fer una mena de confessió després de la seva detenció en la que referia críticament a una personalitat interior anomenada Jerry, que l'havia obligat a cometre l'onada de crims que va acabar bruscament el 86. El resplendor. Exacte. Segons el fiscal del comtat de Sacramento, Thien Howe, en Joseph va dir el següent: no vaig tenir la força per expulsar-lo. Em va crear. Estava amb mi. Era com el meu cap, vull dir, és una part de mi. Jo no volia fer aquestes coses. Llavors vaig fer fora en Jerry i vaig tenir una vida feliç. Jo vaig fer totes aquestes coses. Jo vaig ser el que va destruir totes les seves vides. Així que ara n'he de pagar el preu. Sí, però has estat 40 anys vivint la teva vida i ara de repent dius sí. Sí, ara que t'han pillat, que no has confessat. Exacte. Llistat de punts del procés judicial. Va ser jutjat a Sacramento el 23 d'agost de 2018. Per cert, una dona de la família d'una de les víctimes portava una camisa en purpurina que posava "Pudreste l'infern". Golosina. Quina meravella. Fantàstic. En novembre de 2018, els fiscals de 6 comtats implicats van estimar col·lectivament que el cas podria costar als contribuents $20 milions i durar 10 anys, perquè havia comès una borrada de delictes. Clar. Quan van arribar les seves víctimes o famílies d'aquestes per parlar una a una, en Joseph va estar amb la cara immòbil tota l'estona, negant-se a mirar cap a la seva direcció. El 10 d'abril, que per cert, era també en Covid i anava com amb una d'aquelles viseres i amb la mascareta, tot fantàstic. Tot tapat. I amb una cadira de rodes, com a soy un senyor mayor, pobrecito de mi. Sí, pobrecita. El 10 d'abril de 2019, en un procediment judicial, els fiscals van anunciar que demanarien la pena de mort i el jutge va dictaminar que es podien permetre les càmeres a l'interior de la sala durant el judici, que és quan la gent el veu allí amb la cadira de rodes i diu, pena no hace. El 4 de març de 2020, en Joseph es va oferir declarar-se culpable si la pena de mort es treia de la taula, cosa que en aquell moment li van dir nanai. 29 de juny. Com a part d'un acord per evitar la pena de mort, en Joseph es va declarar culpable de 13 càrrecs d'assassinat en primer grau i circumstàncies especials, incloent els assassinats comesos durant robatoris i violacions, així com 13 càrrecs de segrest. El 21 d'agost de 2020 va rebre diverses condenes consecutives de cadena perpètua sense possibilitat de llibertat condicional. És com si estigués en un videojoc i anés fent bing, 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 bing. En Joseph va oferir una breu disculpa abans de la sentència després d'escoltar dies de declaracions de les famílies de les víctimes. I diu: he escoltat totes les vostres declaracions, cadascuna d'elles, i ho sento molt per a tots aquells a qui he fet mal. O sigui que et demana perdó per com te sents, no per les seves accions? Quiliquà. És classe número 1 de disculpa de youtuber. Has de demanar disculpa per lo que has fet. Ho sento que estiguis trist. No, ho sento perquè he matat a la teva família. Jo sóc la dona amb la samarreta de purpurina que diu pudriste l'infern, tal qual, així pum pum reflectint. Déu, senyor. Oi. 29 de novembre de 2020. En Joseph va ser traslladat a la presó estatal de North Kent i al febrer de 2021 és empresonat a la presó estatal de Califòrnia, la Corcoran. La presó. La seva família, evidentment, va ser qüestionada, ja que en Joseph va cometre la majoria dels delictes mentre estava casat i estava formant una família. I la gent li preguntava, com no us heu enterat de res? I a més, com té temps per tot? Exacte. Resulta que ni la seva exdona ni els seus fills van sospitar mai de que estava cometent els crims. A la primera li deia que treballava, que quedava amb amics, etc., cosa que no li va cridar l'atenció perquè treballava uns horaris molt estranys i mai no va trobar res sospitós a casa, el qual en crec perquè era molt planificador i meticulós, llavors podria ser. Té sentit. La seva filla gran i altres membres de la família pensaven que el seu pare era perfecte i van posar en dubte que fos el Golden State Killer, que no és estranya perquè també l'ús d'ADN és una cosa que hi ha molta gent que no sap com funciona i si no te quadra amb la persona que coneixes dius, escolta, que podria ser un fallo. Una de les seves nebodes el va descriure com una figura paterna amorosa, mentre que una altra va dir que era el seu heroi, que la portava a acampar i a pescar, i això et dona perspectiva de com una persona pot aparentar ser d'una forma i a la vegada pot tenir una doble vida tan bèstia com la que tenia en Joseph, Hannah Montana. Total. Vull acabar aquest episodi amb les últimes paraules de la Michelle McNamara, el Golden State Killer, de l'epíleg del llibre Me n'aniré a les fosques amb el títol Carta a un vell.
Aviat, un dia, sentiràs que un cotxe s'acosta per la cantonada. Un motor s'ha aturat. Sentiràs unes passes que s'acosten a la teva entrada. Com van fer per en Kenneth Lee Hicks 30 anys després que matés la Rollie Lindsay a Aloha, Oregon. Sona el timbre. No hi ha cap via d'escapament oberta. Ja no tens temps de saltar per sobre d'una tanca. Fes una de les teves respiracions profundes atragantades. Apreta les dents. Camina tímidament cap al timbre insistent. Així és com s'acaba per tu. Estaràs callada per sempre i jo me n'aniré cap a les fosques. Així vas amenaçar una víctima un cop. Obri la porta, mostra'ns la teva cara. Camina cap a la llum. I això és exactament el que li va passar. Bravo. Yes! Oh, que poètic! Molt bé, Michelle. Que maco. M'encanta. Que per ser en Paul Quin Hoss, art. el detectiu, va estar treballant amb la Michelle McNamara i es van ajudar molt mútuament i ell diu que ella va ser una de les persones claus per acabar de resoldre el cas i que el dia de la seva mort encara no s'havia enterat de lo que havia passat i va obrir un correu i es va trobar que la Michelle li havia enviat encara més pistes que van ser molt útils i va ser com un guinyo del pal. Ei, que no estic aquí, però sí que estic aquí. Clar. I també una escena molt bonica que em va emocionar. Quan van anar a detenir-lo, el Paul Pauls va estar pensant en aquesta escena i la va fer tal qual en honor a la Michelle i jo. Oh, No vaig estar llegint això jo. que bonic. I jo he dit lo del llibre, però no el vaig poder acabar perquè està tan ben escrit que pots arribar a sentir l'empatia de les víctimes Ja. i vaig haver de parar. Era molt dur de llegir. I una llàstima que ella no va arribar a saber que era el de Angelo. Oh, quina ràbia. Molta ràbia, hosti. Però bueno, que va poder preveure com el detindrien. Perfectament. Llavors, clar. Llavors, tinc una notícia per a despejar una mica l'aire. Vinga, va. Llavors m'he enterat, una notícia super random, que els cargols poden dormir més de 3 anys perquè, com que necessiten humitat, si quan acaben d'hivernar el clima no ha ajudat i no és suficient humit, diuen next i segueixen fins al següent. I m'ha agradat molt i jo vull ser caragol amb aquesta vida del pal. Vull dormir 3 anys seguits. Sí, que m'aixeco i dic avui no toque l'aire, no és humit, adeu, crec a dormir. Me vull reencarnar com a caragol. Que gran. M'ha agradat molt. Ai, vinga, tirem unes cartes a veure. Han sortit el diable i el rei de bastos. Això vol dir que si te ve el diable al cervell i que te comença a venir mala hòstia, agafa un pal i pega-li contra un matalàs o algo, no contra la gent, perquè ja hem vist el que passa després, que venen 40 anys després, t'estàs fent un rostit i venen a tocar la porta a detenir-te. Desfoga't abans de que vingui el karma, no? Exacte. I l'aprenentatge d'aquest episodi és que tothom és un serial killer en potència fins que et fas un test d'ADN a myheritagedn.com. No, sisplau. Ai, en fi, no mateu a ningú. Sí. No. I si mateu algú, pues no, ho amagueu 20 i pico anys. Fem un rostit abans. Feu un rostit. Adéu!